Conferència Episcopal Espanyola va voler celebrar un dia especial pels malalts. En diem la Diada del Malalt. I normalment la celebrem per aquests vols de Pasqua, els diumenges després de Pasqua. A França, a altres països, ho solen fer l'11 de febrer, la Diada de la festa de la Mare de Déu de Lourdes. Aquest any el lema era pregar la malaltia. No solament han de pregar els malalts, sinó que ho hem de fer-ho tots, tant els acompanyants com voluntaris. Aquest any som més de 300 persones els que celebrem a Olot i tota la Garrotxa aquesta Diada del Malalt. Cantem tots la seva glòria, entonant un càntic nou i cridem Al·leluia. Glòria, glòria, Al·leluia, el Senyor ens ha salvat. Crist és el Salvador que per nosaltres va morir. Glòria, glòria. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Déu Totpoderós, concediu-nos el do d'una alegria santa i el goig d'una fervent acció de gràcies, perquè el vostre Fill és també la nostra elevació i a la glòria on ha arribat al cap, també el vostre. Estem gràcies a ell. L'amor és això. No som nosaltres qui ens hem avançat a estimar Déu. Ell ha estat el primer d'estimar-nos, tant que ha enviat el seu fill com a víctima propiciatòria dels nostres pecats. Paraula de Déu. Loem el Senyor. En aquest temps, Jesús digué als seus deixebles: jo us estimo tal com el meu pare. Ningú no té un amor més gran que el qui dona la vida pels seus amics. Vosaltres sous els meus amics si feu el que jo us mano. Ja no us dic servents, perquè el servent no sap... El poeta nostre ha escrit que la veritable història dels homes s'escriu en tant dolor que a voltes sembla que no hi ha espai per res més. I sempre m'han resultat estúpides les explicacions que m'han fet de voler explicar el per què hi ha tant de dolor, tant de mal en el món. El sofriment és un misteri inexplicable. Jo no us l'explicaré pas perquè no el sé pas. Crist no ens el va voler desxifrar, Jesús. El que sí sabem és l'actitud que cal prendre. Preguem al Senyor. Vos que heu pres damunt vostre les nostres malalties i us heu carregat en els nostres dolors. Preguem al Senyor. Vos que us vau compadir de tothom, us ho demanem, Senyor. Vos que voleu
que continuem en la nostra pròpia carn allò que encara falta els sofriments en bé del vostre cos, que és l'Església. Recordeu-vos també, Senyor, avui. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra. Pregueu perquè aquest sacrifici sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Els deixebles tot dient, preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva memorial. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del món, Feu-la perfecta la caritat. Per camins de llibertat, tots els jorns de nostra vida, pau de Crist ressuscitat, cors oberts a l'esperança d'una nova creació. Oferim a tots els homes com a signe de l'amor.
Un home, ui, se m'ha escapat, Santiago, està el Santiago, Doncs tenim un senyor i tota la resta són dones. Estem encantades de poder celebrar la Diada del Malalt tots plegats. Volia que cantéssim a la versió catalana del Cumpleaños Feliz. Per un motiu, només és per un motiu, i és que la nostra directora celebra el seu aniversari el dia d'avui. M'ha dit sobretot que no diguis res. Moltes felicitats, Ana Maria. La directora de la nostra coral l'entonarà i entre tots plegats cantarem el moltes felicitats dedicat a l'hermana Inés. Hermana, levanta-se, per favor. Si us voleu afegir, ja sabeu. Moltes felicitats. Ens té que estar agraïda perquè no la posarem en el compromís de que ens digui quants en fa. Per tant, pot estar ben contenta. Molt bé, seguirem endavant. Pantat amb tanta dona, no ho sé ben bé. Molt bé, i per altra banda tenim a la nostra voluntària, la Conxita, l'hermana Jerònima, Margarita. Ui, que fort. A l'hermana Portugal, a la Mònica. Ens expliques de què va la cosa, què farem? Foro amb les iaies de la residència d'Altura i us cantarem un parell de cançonetes a veure si us agrada. Aquestes són les 10 noies per casar, les 10 senyoretes per casar, totes per mereixer. Que m'oblidem el rei. Ja que seas Julio. Jo us aniré assenyalant quina és qui. Hi ha l'Anneta, la Laieta, la Claudina i la Claudina. La Maria i la Mercè, la petita Trinitat. Ara el rei. Ona, vermella l'Angeló. Entonces yo, para ver si, espera, que se me ha ido, para ver si una chica que había allí me las pidió, se quitó las suyas y se las puso para ver que yo viera el efecto que hacían en ellas puestas. Me encantaron y me decidí, las Contábamos con botones puestos. Pesaría demasiado y el envío sería muy costoso. Así que le quitamos los botones y los pusimos en el bolsillo. Al fin enterramos a tu abuelo. Encontramos su cadáver con... La sabeu tots, la de la pastoreta? Sí. Ja li donarem a la pastoreta, ja li donarem per navegar. La pastoreta arriba que brilla, florida que calla que no riu meu mar. Sols i violes i robaner. Diu així, l'àvia. Quan el sol i els ocells la dormida tenen ja finida, tot ho inunden de llums i cançons. La bona àvia, com ella matinera, del mas la primera va obrir els finestrons. Apartant-se, ens transporta a aquells temps que jo era nen. Seguidament m'explica les rondalles, que dels avis fins al cel dels seus records. Se sent jove, se sent noia, enjoiada d'il·lusions. I la part que posa en ordre, com guiada per l'amor, la seva roba de núvia, on tot va en gran ara a l'estiu. Un mal estrany vingué a la lloca, quedant sol ras assolellat, morta de fred, encarcarada, i amb el plomall esborrifat. L'àvia del mas, com fent costura, amb els seus nets per ajudants, cuida els pollets i els du a la joca. S'asseu en un racó, passa el rosari i el misteri primer queda adormida i
dormint dolçament com una nena, somnia somnis a la vida. Ara, fem una cosa. Fem-los, fem molt... Ben res. Ja? Faves i pèsols, jo l'hivern veu com tasca que folla, jo l'hivern veu com tasca de... Marieta, Marieta, pregunteu-li ostres. Marieta, Marieta. Si quedas poco más, mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. Tu única opción, no tengo más partido que mi amor. Dime algo, baby, quiero que tal vez yo pueda darte algo de valor. Estás pegado, si quedas poco más, mi pobre corazón. La ventana, cuando te visito por la noche, no rompas más tu corazón, me harás mil pedazos. Estás pegando justo bien de lo. Si no rompas más mi pobre corazón. Si quieres pedazos quiero. Haurem de tancar la cosa. Aquest jovent, i molt bé, el lloc que jo nombri, que aixequi la mà, que saludin, i els altres aplaudirem. Veieu, ens hem trobat 303 persones aquí dins. Hi ha gent de Besalú. Molt bé. Hi ha gent del Parc Nou. De la Sant Joan. Hi ha gent de Sant Miquel. Hi ha gent d'Altura. Hi ha gent de Nunmés. L'Hospital, perdó. Oi. El Montsecopa. Gent que no són de cap residència, que són a casa seva. A veure, doncs, lluiteu. Els adeus ja ens hem de dir les mans, senyals d'amor, senyals de pau. Prenyem ben fort